Bé, bona tarda. Comencem la sessió de la tarda d'avui. Tenim, ja ho sabeu, previstes tres conferències i al final de la tarda l'entrega de la tercera edició del Premi Internacional d'Assaig Walter Benjamin. Per tant, intentarem allò ajustar-nos el més que puguem al temps previst. I comencem, com segurament us imagineu, amb la conferència de Ferran Gallego. L'hem sentit abans durant el debat, discussió-debat que hem fet abans de la presentació del llibre de la Mari Paz Valibrea. Ferran Gallego és doctor en Història Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquí tinc una sèrie de llibres que no acabaríem mai perquè són molts llibres els que ha escrit, però en tot cas, més enllà del que havíem preparat per presentar-lo, jo m'agradaria començar dient simplement que és un plaer enorme tenir el Ferran aquí al costat avui i presentar-vos la seva conferència i sobretot diguéssim, aprofitar que tenim entre nosaltres un segurament dels especialistes més destacats no només aquí, sinó entre Europa, per dir-ho així, en una de les matèries que ens interessa, sempre ens ha interessat des del punt de vista de la càtedra, que són diguem-ne les dretes a nivell en general, el feixisme en particular per raons òbvies, per raons vinculades no només amb la figura de Benjamin, sinó amb l'època en la qual va viure i la qual va patir, en certa mesura, Benjamin. Ferran Gallego és autor, entre d'altres llibres, deia que no els comentaria, però simplement només vull destacar l'últim, que és el que està més vinculat al tema del qual parlarà ara, que és l'Evangelio fascista, la formació de la cultura política del franquismo 1930-1950. I sense més us deixo amb Ferran, de nou agrair-te que hagis vingut i esperem, estic segur que ho gaudirem. Moltes gràcies per la... Gràcies. Moltes gràcies, evidentment, per la invitació a aquesta possibilitat d'exposar algunes idees i d'escoltar també a les persones que han pogut intervenir i debatre fins i tot, com ho hem fet avui. A veure, la meva intervenció he volgut posar-li un títol provocador, Collita Blava, no? El blau evidentment és el color de la camisa dels falangistes, no? A partir d'ús a partir de començaments de l'any 35, i la collita blava és una metàfora que serveix per respondre una mica a la collita roja del Dashiell Hammett. En realitat, no vull negar que la collita del feixisme a Espanya fos una collita roja, una collita de sang, però la metàfora em serveix sobretot per referir-me a una cosa que el falangisme va fer servir molt, que és el llenguatge metafòric. El falangisme es va caracteritzar per fer sempre un llenguatge evocador, un llenguatge líric, poètic, que li permetia no entrar en detalls de caràcter programàtic, sinó que connectava directament amb un esperit emocional, una forma de mística, per la referència a la qual sempre es feia de forma metafòrica. L'estil, tan sempre destacat que la falange era un estil, una forma de viure, portava també una forma de parlar. Hi ha una forma de fer metàfora de tot, del paisatge, de la terra, de la política exterior, de la construcció d'un nou estat imperial. La collita em permet també fer una altra cosa, que és parlar de collita blava, em permet parlar del feixisme com a resultat, com el que jo plantejo amb la hipòtesi d'aquest llibre que ha citat el Maxi, que és el feixisme per mi és el que hi ha al final, és el resultat des del punt de vista social, no des del punt de vista ideològic pur, però sí des del punt de vista de la cultura política, és el que hi ha al final d'un procés, el que hi ha quan es constitueix, és un procés de constitució del feixisme que acaba constituint el feixisme històricament determinat. La collita és, per tant, resultat i reinici.
aquesta metàfora agrària, no? La collita és el producte de l'entranya de la terra que va precedida per la sembradura, la fertilització amb el treball, la sang dels màrtirs que fertilitza la terra, tota aquesta imatge del projecte del país com un producte que surt llaurant la intimitat de la terra i sorgint com a fruit, com a aliment per la comunitat nacional i que després tornarà a ser sembrat per donar lloc a una altra collita. Per tant, Collita Blava venia d'aquí, el títol que vaig proposar. I ho indicaré amb la hipòtesi de treball del plantejament que em faig. La Falange té una reputació. La Falange espanyola, el partit feixista espanyol, o un dels partits que es va constituir a la Segona República, és una Falange idealitzada, al contrari del que passa amb el feixisme europeu. La Falange és idealitzada tant pels propis com per la historiografia, en bona mesura. Es diu de la Falange que va tenir irrelevància durant la República i al mateix temps exemplaritat. No va tocar poder, no va tenir ni capacitat d'arribar a tenir diputats al Parlament escollit el 36, a l'últim Parlament de la República. Va ser derrotada en tota línia amb la competició electoral. I va ser derrotada també amb la Constitució del règim franquista, on va quedar en una posició de marginalitat a causa de la seva feblesa i de la liquidació heroica dels seus fundadors, que van morir amb l'inici de la guerra. José Antonio Primo de Rivera, Ramiro Ledesma Ramos, Onésimo Redondo, Julio Ruiz de Alda van morir en els moments inicials de la Guerra Civil i això va permetre que la Falange construís una imatge de projecte exemplar d'un apostolat que va ser frustrat, que va ser liquidat per la via de les armes. I allò que va sortir era una Falange frustrada, una Falange instrumentalitzada, no era la de veritat. Això va permetre que la revolució pendent fos funcional pel propi discurs del règim, que sempre contenia aquest element utòpic que s'assignava a la Falange. Per tant, tant els falangistes de l'època de Franco com els Lain, els Ridruejo, els Tobar, van idealitzar aquella Falange poètica, romàntica, abnegada, juvenil, generosa i marginal, perquè era massa gran perquè la realitat política la pogués deglutir. No? Va voler anar en una altiva intempèrie, com deien ells. Es va quedar sola cridant a una revolució veritablement espanyola i es va quedar sola perquè ni la dreta la volia perquè era massa social, ni l'esquerra la volia perquè era massa nacional. I per tant, amb aquest discurs de reconciliació entre lo nacional i lo social, va quedar una Falange que va ser primer derrotada, després liquidada físicament i després instrumentalitzada per un règim nacional catòlic. La historiografia ha recollit aquesta imatge d'una Falange irrelevant i després d'una Falange derrotada, instrumentalitzada, que en tot cas ocupava la feina d'alguns ministres demagogs o de l'espai, les aspiracions socials que alguna part del franquisme va tenir. Jo crec que he fet molts esforços per rectificar-ho sense gaire èxit amb la historiografia espanyola, la qual cosa vol dir que segurament tinc la raó, perquè si no tens èxit en la historiografia espanyola és que tens la raó. Però jo crec que rectificar-ho suposa establir contactes amb les experiències europees contemporànies, cosa que no s'acostumava a fer en la historiografia espanyola, i posar la doctrina en el seu lloc, en relació amb la representació d'un moviment polític i no examinar la doctrina fora de qualsevol relació amb la construcció d'un moviment polític. El plantejament és que per mi el falangisme, és a dir, aquella part del feixisme espanyol constituït en el partit i la doctrina falangistes, va adquirir l'hegemonia en la crisi espanyola dels anys 30 resolta en la Guerra Civil. Ho va fer per determinades situacions polítiques contingents, per exemple, la congruència amb l'escenari concret en què es va desenvolupar la radicalització de la dreta amb el marc de la Guerra Civil. Militarització, totalitarisme, capdillatge, mística juvenil, modernitat, no? Unitat del bàndol sublevat, parentesc amb el prestigiat feixisme europeu dels anys 30. I ho va fer per un element de més llarga durada. El feixisme d'arrel falangista va poder constituir-se en impulsor privilegiat de la síntesi entre tradició i modernitat, entre cultura catòlica i moral feixista, entre elitisme i populisme per la seva pròpia formació,
pel seu propi procés de feixistització. Com molt atinadament va observar Ledesma, no es tracta del que va fer la Falange després, sinó el propi procés de formació del feixisme espanyol es va fer amb aquestes síntesis successives. Pel que deia abans, la doctrina no es pot examinar de forma adequada sense mirar el procés polític, i perquè els intel·lectuals de la Revolució Nacional són, a diferència dels inconformistes francesos o els revolucionaris conservadors alemanys, quadres de partit, persones en procés de maduració cultural, militant amb una determinada opció política, no són intel·lectuals al marge. Un Ledesma que als 26 anys forma les JONS, un José Antonio Primo de Rivera que té 30 anys quan crea la Falange. L'únic que té una edat més gran és un personatge fonamental, com Rafael Sánchez Mazas, oblidat amb els estudis sobre el lideratge falangista, recuperat per Soldados de Salamina, però és un personatge que havia estat oblidat, que ell mateix no es va voler donar gaire importància, però que és central en què el José Antonio Primo de Rivera es distingeixi amb el seu classicisme, en la seva idea d'imperi, de les posicions que té més romàntiques, més populistes, el Ramiro Ledesma a l'hora de donar forma al seu nacionalisme feixista. Aquesta atenció suposa tenir en compte que aquests dirigents van teoritzar la Revolució Nacional amb un procés de constitució del partit, que va ser tan llarg com sempre ho és en l'experiència feixista. El partit feixista es constitueix amb el temps, es constitueix a Alemanya, es constitueix, pel molt que sembli que no és així, a Itàlia, perquè es constitueix abans i després d'arribar al govern. No van tenir només un debat sobre determinades qüestions ideològiques, classicisme versus romanticisme, per exemple, que és un debat molt interessant, nacionalisme enfront d'espanyolisme, un altre debat fonamental, corporativisme contra sindicalisme vertical, un altre debat fonamental, elitisme respecte a populisme, que no és el mateix que avantguardisme, de vanguardia política, respecte al poble. No? Construir una èlite és una visió de la història i una visió de la funció del moviment respecte a les masses. Bé, no només van ser aquests elements ideològics, sinó també que es van barallar molt sobre una cosa que s'examina molt poc, que són les propostes estratègiques, perquè al costat dels elements doctrinals, el falangisme espanyol va tenir propostes estratègiques, va plantejar amb qui anava, i no entendrem res de la Constitució del franquisme si no entenem que els falangistes, una de les coses amb les que es van barallar, era amb la Constitució del partit al qual havia d'anar a parar el conjunt de l'extrema dreta i de la dreta espanyola. I que això, a més, aquest procés de construcció va tenir, amb les condicions precises de la primavera de 1936 i l'estiu de 1936, va crear un escenari que se deia que tenia molta més relació amb el que plantejava el feixisme falangista que no pas amb el que plantejaven altres opcions de l'extrema dreta. La qual cosa no vol dir que el falangisme no quedés contaminat dels elements de reacció, dels elements del nacionalisme més integrista, sinó que en tot cas aquesta porositat ja venia donada per la pròpia formació de la Falange. A més, la Falange es va constituir, cal dir-ho també, amb un procés de reacció. La Falange és el fruit d'una reacció, de la reacció com tot feixisme, la reacció contra la República. És impensable entendre els ritmes de formació de la Falange quan Ramiro Ledesma proposa les JONS en 1931 i com el José Antonio no se suma a aquesta proposta i, en canvi, a partir del 33 sí que es produeix una acceleració del procés de feixistització que dona lloc a la formació del primer partit feixista unificat, Falange Espanyola de les JONS, al moment en què és congruent, en què el país, la dreta espanyola, s'ha començat a feixistitzar tota ella. Per tant, s'ha d'entendre que és la resposta a una república. La primera figura és que vull esbossar només, perquè no, crec que no tocarà dibuixar més que dibuixar-los una mica, és el Ramiro Ledesma Ramos. El naixement del feixisme polític espanyol s'associa a la figura intrigant, fascinant, de Ramiro Ledesma i a la seva llegenda. La llegenda de Ramiro Ledesma és que Ledesma és qui exemplaritza com ningú la marginació del feixisme ortodox a Espanya.
Ramiro Ledesma és el feixista de veritat, el que no té contactes amb el nacionalcatolicisme, el que és laic, el que és més antimonàrquic, el que és menys, més revolucionari, el que és més violent, el que és més milicià, el que planteja que el feixisme només podrà arribar al poder a través d'una guerra civil. I per tant, el més populista, el més sindicalista, el que s'inventa el terme nacional-sindicalisme, reunint el tema social i el tema nacional en un sol. I per tant, Ramiro Ledesma serà la figura somiada pels neofeixistes espanyols dels anys 70, dels anys 60. La figura que recollen no és la de José Antonio, sinó la d'aquest Ramiro Ledesma, però idealitzada, sense tenir en compte quina va ser la trajectòria concreta del Ramiro. És, a més, un intel·lectual de ple. Parlem d'una persona que als 25 anys havia fet una novel·la, als 18, nietzscheana, una muniana, una reflexió sobre un llibre de reflexions sobre el Quixot, i que havia fet, quan arriba l'any 30, uns 60 articles publicats a la Gaceta Literària i a Revista d'Occidente. Per tant, un alumne d'Ortega, tampoc un alumne destacat d'Ortega, un company de treball de l'equip de redacció d'Ernesto Jiménez Caballero, de la Gaceta Literària. Per tant, una persona, bueno, als 25 anys, tenir l'obra que ja té el Ramiro Ledesma és notable, no? Un lector hàbil de Heidegger, per exemple, no? De Nietzsche i de Heidegger. Una persona que, en canvi, quan arriba el moment de fer política, la passió política el fa destruir la seva carrera literària i optar estrictament per ser un agitador, per voler crear un partit, per ser un polític professional. I això també és important, el que decideix deixar de ser intel·lectual quan podia haver escollit la via de la carrera acadèmica i en un moment, en un gran esdeveniment, el gran esdeveniment fundacional que és la proclamació de la República, vol dir que la joventut en aquell moment té una tasca. Un moment fundacional que seria equivalent a la postguerra a uns altres països. I que aquí a Espanya és l'arribada de la República en bona mesura portada per aquells estudiants que s'han aixecat contra Primo de Rivera, contra el dictador, i que sembla que seran un subjecte polític transversal. Aquesta joventut oferirà sempre Ramiro Ledesma fins quan escriu el seu llibre Discurso a les joventudes d'Espanya, un llibre fonamental, no? Els hi ofereix, vol oferir una plataforma política. És un estratega també, no és un ideòleg només, com s'acostuma a dir amb ell, un ideòleg que no té ni idea d'estratègia i que per això perd la batalla davant de José Antonio Primo de Rivera i ha de marxar del partit i morir sense partit o fusellat pels republicans a l'octubre de 1936, però quan ja no tenia militància política concreta. Però és un estratega, precisament, i un propagandista d'alçada. Ledesma no tindria cap importància si no hagués donat els materials simbòlics i doctrinals dels que disposarà la Falange, i sobretot si no hagués donat algun dels elements dels que se n'aprofitarà el franquisme. Per exemple, la violència política, el totalitarisme, la guerra civil com a escenari de conquesta del poder. Tot això ho ofereix exclusivament Ramiro Ledesma. La violència de la Falange és una altra, és una violència esquadrista. La violència de masses, la violència total, l'ofereix molt més Ramiro Ledesma. Ofereix els materials simbòlics, la bandera, no l'himne, però sí la bandera, el símbol de la Falange, el nom nacional sindicalisme, l'arriba a Espanya, no? Totes aquestes coses les proporciona ell. Però, a més, Ramiro Ledesma és una persona que quedarà silenciat durant mesos, només parla 20 mesos. En tot el període republicà només té 20 mesos per tenir la conquista de l'Estat o la revista Hons. La resta del temps, Ramiro Ledesma no té cap forma d'arribar a la gent. I només quan acabi el seu periple de militància, publicarà dos llibres fonamentals, indispensables per entendre el camí del feixisme espanyol, que és Feixismo en España, una excel·lent crònica del debat estratègic que va tenir la Falange, i un altre que és El discurso a les joventudes d'Espanya, un llibre que podia haver escrit perfectament George Baloise a la seva època. Per mi, Ledesma és el George Baloise espanyol, fins i tot perquè acaba tractant de tornar a ser un sindicalista revolucionari. Dos biografies paral·leles frustrades, no? Un més que un altre, però molt més frustrat en el cas d'Ramiro Ledesma per la seva mort prematura i el seu alliament polític. El Ledesma planteja tot allò que el feixisme ens sembla que té, per això s'ha vist com el feixista ortodox. Què porta a la conquista de l'Estat? La fascinació per lo nou, lo nuevo.
Ramiro Desma diu, les joventuts poden ser comunistes o els joves espanyols poden ser comunistes o feixistes. El que no poden ser és liberals. Per què? Perquè les joves, perquè el liberalisme només és rebutjat no per el seu origen, com serà en el cas de José Antonio Rusonià. El liberalisme és rebutjat perquè és vell, perquè és, i el Ledesma amb això és cruel. No tenim la culpa que una sèrie de vells no es morin d'una vegada. Això, Ramiro Ledesma ja apuntava maneres, no? Ja, això de que no es morin ja ho solucionaria el franquisme, la Guerra Civil. Però diu, nosaltres no tenim la culpa que hi hagi gent que viu molts anys. Prohibien militar a les JONS a gent que tingués més de 45 anys. És a dir, que si alguns de vosaltres no els teniu encara, penseu que els 45 anys ja no us acceptaran a les JONS, amb la qual no espereu. No? Aquesta visió tallant de fer del liberalisme un sistema vell, arteriosclerotic, que la regeneració d'Espanya no pot encabir una república que agafi els valors decimonònics, diu ell, del liberalisme. L'antiliberalisme és l'element dur, perquè és l'antimodernisme. El món nou del segle XX no és liberal, o és comunista o és feixista. Allò que deia La Rochelle, les joventuts europees han de mirar a Roma o a Moscou. Doncs el Ledesma mirava molt més cap a Berlín, no? Però encara no havia arribat Hitler al poder. Per tant, ell, que barreja lo nacional i lo social, però proposa joventut, proposa la violència, la fascinació per lo nou, les masses, ell parla literalment la nacionalització de les masses. Aquest concepte ell el fa servir literalment. El vitalisme, el romanticisme, la construcció d'un partit d'avantguàrdia, el fer política eficaç, deixar-se de romanços poètics, el fer política, l'actualitat de la política, acabar amb aquests intel·lectuals dubtors que dubten. Maestro Ortega, usted que ha sido padre de generaciones, ¿qué hace usted vacilando? Els intel·lectuals no ens interessen, perquè hem de ser actuals, no intel·lectuals, hem de ser gent d'acció. Per tant, aquesta és la lluita contra el liberalisme. De fet, també, curiosament, aquest intel·lectual que hauria de ser de la Revolució Nacional no construeix un concepte d'Espanya, un concepte de nació, no li interessa gaire. Aquestes, diu, les mirades sobre el passat no ens interessen. Ens interessa la nació que li interessa a Ledesma, és la nació que és fruit d'un estat, que serveix com a base d'un estat. A Ledesma li interessa l'estat, no li interessa la nació. L'estat és on diu, incorporamos a la política d'Espanya un propósito firme de vincular a la existencia del Estado los valores de unidad e imperio de la patria. No puede olvidar español alguno que en la península nació la concepción moderna del Estado. Fuimos, con Isabel y Fernando, la primera nación del mundo que ligó e identificó el Estado con el ser mismo nacional. Per tant, l'Estat. L'Estat és el que crea la nació, molt més una visió mussoliniana que una visió nacionalsocialista. Espanya es defineix com a defensa contra el separatisme, des del començament. És el separatisme el que dona a l'Estat, perquè el separatisme enfableix més que la nació l'Estat i enfableix una cosa que al Ramiro li interessa, la possibilitat de l'imperi. No la nació tal com existeix, sinó la nació com s'ha de construir, com a empresa a construir. Això l'herència orteguiana tenia molt d'interès i l'herència estatista. Per això Ledesma s'entendrà molt més amb els estatistes, com Calvo Sotelo, amb els que volen construir un Estat totalitari, que no pas amb els comunitaristes, com el propi José Antonio, que tenia idees d'estat, però també tenia contactes amb els sectors tradicionalistes per crear, sempre va tenir un cert recel el José Antonio respecte del món del totalitarisme. Sempre critica José Antonio els excessos del totalitarisme i pensa que hi ha una via espanyola de recuperació de les formes de representació orgànica que permetran defugir l'experiència provisional. Diu José Antonio que l'experiència totalitària és una experiència provisional, no un objectiu per sempre. En canvi, Ledesma planteja el totalitarisme com a permanència, fins i tot la violència d'Estat, no només la violència per arribar a l'Estat, sinó la violència exercida per l'Estat com a situació permanent. Com a situació permanent. El propi Ramiro perdrà, o sigui, per què no té èxit Ramiro Ledesma? Per una cosa que ens ha d'interessar molt en la història també dels intel·lectuals. A Ramiro Ledesma no li fan cas perquè no tingui la raó, perquè no porti una sementera important. A Ramiro Ledesma, el feixisme espanyol no és tardà. Perdó, quan dic tardà, vull dir tardío. El feixisme espanyol no és, com s'ha dit tantes vegades, arriba tard. El feixisme espanyol arriba massa d'hora. Arriba
l'any 31, quan no hi ha una percepció de la dreta espanyola d'una situació de risc de destrucció de la civilització tal com es coneix a Espanya que obligui a una mobilització militaritzada. Per tant, quan, i sobretot una cosa de la que es queixa el Ramiro Ledesma, no s'ha creat una idea de nació espanyola i no hi ha una mística de la nació que ens permeti construir un nacionalisme feixista laico. Per tant, es desconcerta el veure que tota la dreta espanyola s'agrupa sota la defensa de l'Església, sota la defensa dels ciutadans catòlics agredits per una política de caràcter anticlerical. Llavors ell es queda en una situació molt complicada que el que fa és haver de pràcticament dissoldre, primer tancar la seva publicació, pràcticament dissoldre la seva organització fundant un petit grup que són 11, no 13 ni 7, 11 a Madrid, no, és una, no prometia gaire, no? 11, perquè ho diu, perquè ens deien 12 per demanar la legalització d'un partit i només teníem 11 persones, 11 joves que només podran sobreviure amb aquestes JONS, les Juntes d'Ofensiva Nacional Sindicalista, que es creen a l'octubre de 1931, només podran sobreviure creant-se una plataforma a Valladolid i aliant-se amb el sector de Valladolid, de Onésimo Redondo, que és un sector que li dona al feixisme espanyol tota una mística que després serà fonamental. Al costat de la que havia ofert el Ramiro Ledesma de la joventut, de la transversalitat, del nacionalsindicalisme, la gent d'Onésimo Redondo de Valladolid ofereix castellanisme, el mite de Castella, Castella salva Espanya, el mite del ruralisme, una base rural sindical de petits propietaris considerable, l'acceptació del tradicionalisme com a espai propi dels feixistes. Nosaltres som els que fem la síntesi entre el segle XX i el tradicionalisme. El mestre del nacionalisme espanyol no és Ortega, ni la generació del 98, el mestre del nacional sindicalisme és Menéndez Pelayo. Literalment, això, que Menéndez Pelayo sigui acceptat com a mestre, un catolicisme integral, però no clerical. És a dir, de vegades jo crec que ens equivoquem en una cosa. Els feixistes espanyols com Ramiro, com Onésimo, i els feixistes com seran José Antonio i, evidentment, Sánchez Mazas, són catòlics i volen imposar un règim catòlic. El que no volen imposar és un règim integrista on l'Església mani, ni volen imposar un règim on... un règim clerical, ni volen organitzar l'opinió catòlica en defensa dels interessos econòmics o dels interessos de l'educació o dels interessos socials de l'Església. Cal no confondre clericalisme amb catolicisme militant d'aquesta gent. En el cas del Redondo seria incomprensible, però jo crec que també en el cas del José Antonio, jo crec que només se'n surt d'això el Ramiro. I el Ramiro, quan se n'adona que es queda sol, no li importa sumar-se també a defensar la restauració d'una Espanya catòlica, però catòlica míticament. No? Jo crec que el que hem de situar és el que passa a partir de 1933, que és quan es funda la Falange. El ritme és fonamental per entendre el feixisme espanyol. A partir de 1933, l'antagonisme polític ja no és república reformista i catòlica i anticlerical respecte a l'opinió catòlica i socialment dretana. L'oposició a partir del 33, però especialment a partir del 34, serà la revolució i la contrarrevolució. El moment que la contrarrevolució, contra la possibilitat real i l'experiència del que passa el 6 d'octubre aquí i el que passa a Astúries a l'octubre del 34, el moment que arriba la contrarrevolució, el feixisme tindrà una audiència com a solució, de tal manera que els que no militaran a la Falange diuen aquí el feixisme no hi cal, no cal perquè ja estem als carlins. No ens cal el feixisme, ho diu el Siglo Futuro. El feixisme no cal, o el feixisme és allò que fan els joves més lanzados, més echados pa'lante, dels sectors d'Acció Espanyola o dels sectors vinculats al monarquisme alfonsí. És a dir, el feixisme es veu com la cosa que els nostres joves porten, o no cal el feixisme perquè el que faria el feixisme ja ho farem els joves de la CEDA. Per tant, aquesta ocupació d'espai per part d'altres dretes no vol dir que ho té més difícil el feixisme per poder-se'ls guanyar, però sobretot ho té difícil perquè altres partits ja estan evolucionant cap al feixisme i això es farà possible que es creï la síntesi el 36, arribar a la Guerra Civil de gent que ja estava impregnada de feixisme, arribi a fer-se molt més fàcilment persona que es posa la camisa blava i que canta el Carlsson.
Per tant, jo crec que un element fonamental per a aquesta fase que veiem és la interrelació entre extrema dreta i feixisme. Això que hem treballat tant i que ens discutim tant amb altres persones, que és la distinció radical entre el que és extrema dreta i el que és feixisme. Jo entenc els problemes que hi ha de distinció entre els dos, però jo crec que l'espai de porositat prepara el que serà un espai d'integració després, creant un feixisme peculiar, que és l'espanyol, que no és igual que l'anglès, que no és igual, ai, perdó, l'anglès, que no és igual que el francès, que no és igual que l'alemany, que no és igual que l'italià, i per tant està molt vinculat a les visions catòliques. Una figura fonamental amb això serà Rafael Sánchez Mazas. Rafael Sánchez Mazas, paper poc apreciat, però fonamental en l'expressió del pensament falangista en quatre qüestions com a mínim. Imperi clàssic davant del nacionalisme romàntic, la metàfora arquitectònica, que la falange tenga una naturaleza cristalina, con un eje vertical y exacto, con esquinas inexorables. La retòrica és insuportable, però de fet sembla el projecte de treball d'un arquitecte de final de curs, no? Esquinas inexorables, eje vertical, i si fos de Girona hi ha moltes escaleres, no? Però en tot cas, aquesta, veieu, aquest llenguatge constantment metafòric, clàssic respecte a la construcció clàssica, a la línia recta, a la línia vertical. Bé, d'una altra banda, el catolicisme. Sánchez Mazas és una persona d'un catolicisme militant. Fins i tot té un debat a la revista Cruz y Raya en la qual defensa el miracle davant de Gil Robles. ¿Cómo que no hay milagros? Nosotros creemos un debat sobre els milagros dient-li al dirigent catòlic espanyol que era un frívol perquè posava en dubte l'existència dels miracles. Del miracle polític, diu ell, del miracle polític. De visió elitista, que és la visió classicista. Tenemos demasiada gente. Clar, que la falange diguessin que tenien massa gent, més aviat. Tenemos demasiada gente que convive con nosotros en excelente y generoso deseo, pero que está unida a nosotros por la mera opinión, como cualquier partido político. A nosotros solo tienen que unirse los afiliados como una hermandad de fundación, como una orden militar y religiosa, donde habrá que hacer en su día noviciado y vela de armas, toma de hábito y toma de juramentos, pero sin espectáculo, sin pamplinas coreográficas ni mojigangas, como los de la seda. Y estil. La falange és una forma de ser, la falange no és un programa, la falange és viure com el mitat monje, mitat soldado. Per tant, Estado e història, imperi clàssic, o se concibe a la patria en funció ascendente hacia la unidad, y esa fue la tradición de España, o se concibe la patria com una función degradante de las autonomías o estados separados. Per tant, unidad de destino. La frase famosa que incorpora Primo de Rivera. España es para nosotros una unidad orgánica superior, tan diversa de la unanimidad centralista como de la uniformidad autonomista. Nuestro propósito no es repetir en este punto esa deplorable retórica pululante en torno a la España imperial. Nuestra concepción del imperio es otra, y no va a la guardarropía y hojarasca, sino a las raíces y los cimientos. No es indumentaria y palabrería, sino arquitectura, cruda y luminosa y esquinada arquitectura. Per tant, la visió de l'imperi com a edifici que s'ha de fer. Per tant, no com a cosa que surt de la cosa primària del romanticisme del poble. No és el genio del poble que surt. No, el dirigent polític no capta el que el geni popular expressa. El dirigent polític construeix un artifici, i per tant és el morracisme de la construcció d'un artifici. Aquí arriba un José Antonio Primo de Rivera que l'any 33 veu la necessitat de construir un partit feixista. Fins ara el José Antonio havia quedat callat, o pitjor que callat, perquè això que el José Antonio el 33 comença a parlar no és veritat. El José Antonio havia parlat, i molt, el 30, i havia parlat des de la posició d'un reaccionari radical. El José Antonio era una persona que a la campanya de la Unió Monàrquica Nacional recorre les terres d'Espanya, especialment al nord, parlant d'una campanya ultrareaccionària on parla directament d'organitzar la reacció contra la possibilitat d'una república. La república era la revolució. La revolució no era la revolució social, era la república, ja era la revolució. I els termes amb els que parla José Antonio no són diferents als termes amb els que parla Ramiro de Maeztu, per exemple. I la formació de José Antonio és molt important amb aquestes coses. Quan José Antonio funda la falange, ha fet un salt qualitatiu, però cap a la militància política, en descobrir que el feixisme és aquella solució que diu, què és el feixisme, José Antonio? El feixisme és diferent a cada país, perquè de la mateixa manera que els italians descobreixen en què consisteixen, quin és el seu ser, la seva ontologia, nosaltres el feixisme no copiem de ningú, perquè el feixisme és cada poble girant-se sobre el que ell és fonamentalment i descobrir a la seva entranya l'essència
de la nació. Per tant, aquesta... Però curiosament fixeu-vos que aquí hi ha una contradicció amb els termes, perquè si ens girem per descobrir l'essència de la nació dormida, colgada sota la decadència, per tant, la feina no és clàssica, és trobar aquesta essència dormida i que s'expressa segurament a través d'un populisme. José Antonio, entre populisme i classicisme, mantindrà sempre una posició que jo crec que és equívoca, hàbilment equívoca. José Antonio, cuidado, ve de la reacció. José Antonio ve de les actituds més contrarrevolucionàries. I si ell diu, en una carta dirigida a Manuel Delgado Barreto, director de la Nació, on ell havia escrit molt, quan Delgado Barreto li diu al 35, has cambiado, porque estás hablando demasiado de revolución, li diu molt airat, digo las mismas, pienso como he pensado siempre. Doncs si José Antonio comença sent un reaccionari i piensa como ha pensado siempre, document José Antonio dient que sempre ha pensat igual, no s'ha mogut de l'àmbit de la reacció, o no s'ha mogut sobretot d'una contrarrevolució entesa d'una altra manera. I això és el que de vegades en el Maxi discutim sobre el caràcter contrarrevolucionari del falangisme o la idea de la revolució. José Antonio planteja fonamentalment dues qüestions. El concepte de revolució nacional com a revolució pendent. El mite falangista serà la revolució és la revolució pendiente. La revolució pendiente. Què vol dir? Que la revolució arriba com a episodis de frustració a superar que acaben plantejant l'embrió del que a la literatura de la postguerra serà Espanya com a problema. És a dir, per què no hem estat capaços de construir una Espanya que ha estat sempre oposant uns revolucionaris antinacionals contra liberals, il·lustrats, i uns nacionals que no són socials? Aquesta contradicció permanent és el que la Falange sintetitza. Seremos revolucionarios nacionales al mismo tiempo. Lo nacional y lo social. El falangisme... Segona característica, el falangisme com a recuperació de la unitat nacional a través de l'imperi, és a dir, Espanya com a unitat de destino en lo universal. Javier Conde deia que unitat de destino en lo universal, la paraula destino, volia dir col·locar l'element catòlic dins del projecte històric, dins de la projecció històrica. Si parlaven de destí, ho estaven fent d'una forma catolitzant el discurs orteguià. Tot parteix de la crítica al liberalisme, per una crítica al liberalisme que no és la de Ramiro Ledesma. El liberalisme no es critica perquè és vell, es critica essencialment, i això serà un element fonamental, el tipus d'antiliberalisme que defensa la Falange i el pensament de José Antonio. L'antiliberalisme no és la crítica al caràcter vell, superat, d'un liberalisme burgès, d'un liberalisme que de fet no correspon al segle de la revolució, sinó una oposició radical per part d'una visió cristiana i tomista, neotomista, de l'existència. El feixisme és una idea d'unitat, diu José Antonio Primo de Rivera en un debat amb el director de l'ABC. Per tant, la raó de ser del feixisme és la denúncia d'una vulneració de la unitat clàssica pel romanticisme i pel positivisme. La justícia no és una categoria de la voluntat, és una categoria de la raó. L'ordre social no deriva de la sobirania dels pobles, com diu Rousseau. L'ordre social és una cosa preexistent. Tot intent, assaig, de donar la paraula al poble, que acabi sobretot amb el sufragi universal, és una forma de vulnerar una veritat que no és discutible. Hi ha una veritat que està per sobre de la voluntat de la gent. Per tant, què li passa a José Antonio? Que no pot defensar la idea nacionalista. Que el nacionalisme és el romanticisme dels pobles. És donar als pobles el que volia Rousseau que se'ls donés als pobles. Les nacions no poden decidir. Les nacions només poden obeir el seu destí. Complir amb allò que l'ordre natural de les coses, és a dir, trobar-se amb el seu ser essencial. I Espanya, sempre que es desviï de la seva voluntat d'imperi, d'allò que ha format una situació permanent d'Espanya, que només s'afirma a través de situar-se entre les nacions amb els mateixos valors que es va situar l'imperi modern, la via espanyola a la modernitat, Espanya es desviaria, no afirmaria la seva voluntat, sinó la seva degeneració. Per tant, aquesta idea d'uns valors superiors que estan col·locats per sobre del que els espanyols vulguin és el que fa que el feixisme es col·loqui molt més proper a unes propostes que poden perfectament ser enteses pels sectors tradicionalistes del país i pels sectors més reaccionaris del país. Aquesta és una afirmació no nacionalista, és una afirmació espanyola,
És una afirmació espanyolista i és una afirmació imperial. De què serveix l'imperi? L'imperi soluciona els problemes de les nacionalitats d'Espanya. L'imperi serveix perquè tots les nacionalitats espanyoles, els catalans, trobin, diu José Antonio, el seu lloc en una empresa superior, que és l'empresa imperial. L'imperi és la disciplina de la nació, no és només conquerir fora terres, que també el mite de l'imperi és el mite de que totes les zones d'una nació que es divideix com a resultat de la decadència en partits, es divideix en classes i es divideix en regions, pugui unificar-se a través d'aquest poder executiu que és l'imperi. Imperi com a mite projector, imperi com a resultat de la tradició espanyola. Aquesta síntesi entre tradició i revolució és el que marca José Antonio. En tot cas, se'm va el temps i per tant, cosa que és habitual en mi, per tant, i com que no em deixareu fer el que és habitual en mi, no? Doncs fallaré baix, no? Que ja saps el que és habitual en mi. Va. Doncs ell diu, i aquest tros que és un tros perquè vegeu també la potència lírica que té José Antonio, que és una cosa que li dona carisma. Ramiro Ledesma no la tenia. Ramiro Ledesma parlava en públic i no se l'entenia bé, fins i tot, no? I a més tenia molt mal caràcter. Una persona que va conèixer el Ramiro Ledesma, que em va dir que fa molts anys, em va dir que havia conegut el Ramiro Ledesma, i havia dit, oiga, vostè és Ramiro Ledesma? I el Ramiro va dir, i què? Clar, home, si aquest aspira a tenir... A mi, bueno, ni, i què? Abans, un no s'imagina el José Antonio, vostè és José Antonio, i què passa? No, no, va dir, i què passa? O sigui, ja, o és una persona que havia tingut molt males experiències o tenia l'autoestima molt baixa, no? Bueno, això és el que... José Antonio guanya el Ramiro per la seva seducció personal, que aquestes coses en política compten, eh? La capacitat personal que té de ser... I el llenguatge. Fixeu-vos el llenguatge de José Antonio. Los hombres del 14 de abril pareció que llegaban de vuelta al patriotismo y llegaban por el camino mejor, por el amargo camino de la crítica. Esta era su promesa de fecundidad, porque yo os digo, fixeu-vos que és un llenguatge bíblic, en verdad os digo, no? Que no hay patriotismo fecundo si no llega a través del camino de la crítica. Y os diré que el patriotismo nuestro también ha llegado por el camino de la crítica. A nosotros no nos emociona, ni poco ni mucho, esa patriotería zarzuelera que se regodea con las mediocridades. Nosotros amamos a España porque no nos gusta. És una frase molt famosa. Amamos a España porque no nos gusta. Los que aman a su patria porque les gusta, la aman con una voluntad de contacto, la aman física, sensualmente, románticamente. Nosotros la amamos con una voluntad de perfección. Nosotros no amamos a esta ruina, a esta decadencia de nuestra España de ahora. Nosotros amamos la eterna metafísica de España. Això no vol dir res, però queda perfecte, no? És com els dos alumnes que, oiga, però vostè no... Bueno, queda bien, no? Però, això no vol dir res, o vol dir moltes coses, també, eh? Vull dir, no siguem dolents. Això vol dir moltes coses, perquè això el que s'està carregant és un tipus de nacionalisme que tingui a veure en la defensa de la terra i en la defensa de les coses tal com estan, i que vol situar Espanya com a equilibri entre la tradició i l'imperi, entre el passat i el futur, i que fa del feixisme el moment actual, que juga amb els dos cantons. El classicisme romà contra el romanticisme germànic, especialment a la conferència Espanya i la barbàrie, la forma de fer política. Es falange és una forma de ser, no és un programa. És una forma, forma amb el sentit estètic, és una forma de ser i amb el sentit moral. En tot cas, voldria liquidar això ja dient, i potser discutir una mica, no? Si podem, si tenim temps, que el problema de la falange vindrà pel seu, per una querella estratègica, que és molt interessant. Ramiro Ledesma patalejarà dient-li a José Antonio que té un concepte de la política d'estil, de la política com a estètica. Té un concepte que la política és fem l'apostolat, diem el que som i ja vindran. No? Ens quedem sense projecte, sense anàlisi de correlació de forces, sense anàlisi estratègica. Fem una prèdica, fem una poètica a la qual la seva superioritat serà tan forta que la gent ja s'anirà adonant que la resta d'opcions són inviables o són degeneratives. Ramiro li diu, hay que hacer un partido, hay que hacer un programa, hay que hacer una propuesta d'aliances polítiques. José Antonio es queda als núvols. I per tant, quan ve la revolució del 34, els feixistes, en una situació, fixeu-vos, tots els elements que se li posen, així se les ponien a Fernando VII, no? El separatisme a Catalunya del 6 d'octubre, la revolució social a Astúries i un govern feble que no és capaç de respondre. Home, un feixista, si fes una carta als Reis Mags, Espanya diria, què vull?
Què vols, nen, per gener? Voldria una revolució separatista a Catalunya, una revolució social a Astúries i que el govern no sàpiga què fer. Quan es troben amb tot això, José Antonio, que no ha preparat una estratègia ni una política d'aliances, es queda sense capacitat de donar-li la raó a l'ERRU i dir a l'ERRU que és el político en qui la joventut espanyola se mira. Home, si la joventut espanyola es mirava en Alejandro Lerroux, estava tot perdut, no? Però és evident que aquest polític corrupte que acabaria destrossant un partit polític per la corrupció, com és el Partit Radical, no ho faria res a la joventut. Ramiro Ledesma diu, aquest és el moment on hem de plantejar anar a la porta dels quartels, a cridar els oficials antirepublicans, a buscar els oficials joves que comparteixen. Ara és el moment que ens hem d'oferir com a milícia per recuperar l'ordre social. Hem d'enviar 1.000 camises blaves a Saragossa, a cargar-nos la vaga. Nosaltres, evidentment, i aquest és el sector revolucionari de Falange, Ramiro Ledesma, anem a Saragossa a actuar violentament contra els vaguistes de la CNT. Perquè hem de fer que el feixisme sigui útil. Ja farem la revolució després, però primer hem de tenir una utilitat contrarrevolucionària. I després ja ens farem amb el poder. Aquesta visió de lucidesa estratègica del Ramiro, i que de fet, com veieu, és el que farà el feixisme espanyol, es queda en minoria i se'n va. Però quan se'n va Ramiro Ledesma, José Antonio gira estratègicament i tot l'any 35 José Antonio estarà plantejant una política d'identitat feixista, de gir cap a l'esquerra, de discurs anticapitalista, de discurs molt demagògic que el fa trencar en sectors de la dreta i que impossibilita que Falange s'aliï a les eleccions del 36, sigui acceptada al front antirevolucionari a les candidatures fetes a començaments de l'any 36. Tota aquesta afirmació revolucionària li impedeix, mentre el Ramiro Ledesma, el de l'esquerra, diu que estàs boig. Això està molt bé des del punt de vista de marcar identitat, però et nega la capacitat de compromís i sols no podem anar. Sols no podem anar. Quin avantatge tenia la solitud, l'altiva intempèrie, com deia José Antonio, no deia me siento solo. José Antonio deia me siento en una altiva intempèrie. Aquesta visió sempre metafòrica, l'altiva intempèrie de José Antonio i els falangistes era si estem, els hi surt molt bé. O sigui, és curiós com aprofiten la finestra d'oportunitat que els hi dona, no? Perquè la desfeta de la dreta, quan es diu Falange va ser vençuda el febrer del 36, perquè no va treure 25.000 vots a tot, o 50.000 vots a tot Espanya, el ridícul. Sabeu quin era el sistema electoral republicà? La gent votava bloc. Si creaves una tercera candidatura, estaves enfeblint el teu projecte. Ni els falangistes asturians van votar per la Falange. La gent de Gijón va preferir votar la CEDA, perquè van ser els d'Oviedo que van votar, però ni els falangistes van votar la Falange, no? Però què oferia aquesta solitud? Oferia que quan, i això és important amb les situacions de correlació de forces, quan la dreta majoritària, la CEDA, queda derrotada a les eleccions del 36, la via parlamentària a la contrarrevolució a Espanya, la via social cristiana, la via al cop d'estat fins i tot, o a la revisió constitucional feta des d'una majoria parlamentària, queda desacreditada. I per tant, les forces que han construït el seu projecte sobre una via parlamentària queden desacreditades. Les forces que han construït el seu projecte sota la idea d'un cop d'estat queden acreditades. Però clar, Espanya fallarà el cop d'estat. I quan el cop d'estat es converteix en una guerra civil, el grup que ha denunciat la democràcia, que no ha participat en cap govern, que no ha participat en cap majoria, que ha estat expulsat de les coalicions electorals parlamentàries, el grup que està en su altiva intempèrie es converteix en el grup que funcionalment ofereix més operativitat. La milícia en una situació de guerra, la mística nacionalista en una situació que necessita una mística, la mística juvenil, el discurs revolucionari, el discurs de la revolució nacional, el discurs del sindicalisme, el discurs també populista, l'equilibri entre el tradicionalisme, el caràcter tradicionalista del moviment, però al mateix temps l'aparença revolucionària. I, sobretot, no tenen ni un rei dels carlins ni un rei dels conservadors. Volen un cabdill. I aquesta proposta de tenir un César, donat que el César falangista està afusellat des del novembre del 36, el César passa a ser un altre, passa a ser la persona que ha donat el cop d'estat i que es converteix en cap del nou estat. Jo crec que algunes de les coses que va portar el José Antonio van estar molt presents, però que també la força, com deia abans, del juncisme, del Ramiro Ledesma, va estar present. La violència guerra civilista, el totalitarisme, el nacionalisme castellanista, el populisme i també una retòrica
imperial. La captació de l'extrema dreta en tot això és fonamental. Per tant, això, aquest repàs ens permetria entendre que hi ha una collita blava, que hi ha un procés constituent del feixisme, al final del qual és la punt de ruptura fonamental, és la guerra civil, que per mi no seria una alternativa al feixisme. Diu, es fa la guerra civil perquè els feixistes no poden prendre el poder, sinó que jo crec que la guerra civil va ser el procés constituent del feixisme espanyol. Bé, ja aquí ho veig. Moltes gràcies. Bé, obrim una estona no gaire llarga, però tenim una estona per preguntes, comentaris, debats. Qui s'atreveix a aquesta hora intempestiva? A les 5 de la tarda. A les 5 en punt de la tarda. Ningú? Ningú? Quin èxit, eh? Doncs començaria, però no vull, perquè ja ens hem discutit tant per correu electrònic. No és el mateix per correu electrònic aquí. Aquí... Sí, bueno, doncs començo. Dic alguna cosa només per obrir el... A veure per on començo ràpid. Jo crec que efectivament, de fet ho hem comentat tant, que és gairebé com allò que fan a la tele, no? Que se saluden i ja s'han vist 50 vegades. Però jo crec que hi ha un punt que a mi em sembla que és extremadament... interessant, no només interessant, sinó fonamental per entendre la constitució del feixisme, el sentit que ho planteges tu, i això ja no insistiré perquè ja ho has explicat molt bé. Jo simplement, només hi ha alguna cosa que ja ho hem comentat, però hi ha alguna cosa a mi que em fa, no em falla, perquè no és que em falli, sinó que... Sí, o que em sembla que d'alguna manera és allò de què passa, diguéssim, quan... És a dir, si efectivament el procés del feixisme es constitueix de la manera que ho has dit, jo crec que simplement la meva pregunta és una qüestió gairebé de matís, diria, eh? no de fons. Diguem-ne, d'alguna manera el que això suposa, diguéssim, és que el feixisme espanyol, per dir-ho així, neix o no pot néixer d'un altre lloc que no sigui del conservadorisme reaccionari, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, que d'alguna manera ens trenca la visió que tenim no només ja del feixisme espanyol, sinó diguem-ne del feixisme europeu en bona mesura. És a dir, no només aquesta qüestió del component revolucionari, que és el que ja ho has explicat i no té sentit que insisteixi, sinó que és a dir, no hi ha cap altre lloc d'on pugui néixer el feixisme a Espanya que no sigui dels nuclis del nacionalisme reaccionari o del conservadorisme reaccionari. Per què? Perquè efectivament, i aquí jo crec que la peça clau l'has dit a tu, és Sánchez Mazas en aquest sentit. És probablement el més noucentista, diguéssim, sí, dels falangistes. Gairebé és de manual, és un noucentista de manual, d'alguna manera canviant les figures, les peces, les categories, no les categories, sinó allò Espanya per Catalunya, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, clar, bueno, bàsicament jo el que m'interessava era veure si podies allò profundir una mica, si és així realment com... Jo crec que el feixisme sempre va arrossegant materials. Molt, o sigui, la gran capacitat, per mi, el feixisme és fascinant per la seva gran capacitat d'integració, no? Va creant síntesis, allò que el Mussolini deia de la manca de prejudicis, és el que caracteritza el feixisme més que la possessió d'una doctrina. Jo crec que tenen raó quan plantegen que ells els que ofereixen és no només una tècnica per la contrarrevolució, que això seria excessiu, diu que els feixistes ofereixen la tècnica i els reaccionaris ofereixen la ideologia. Això em sembla espantós. Jo crec que més aviat el que els feixistes plantegen és una lucidesa de nou sentits, de segle XX, de Novecento, la lucidesa de l'aplicació del Novecento, del que és aquest sentit de la revolució pendiente. És a dir, sembla que el falangisme, el feixisme espanyol, desemboqui tot allò que d'ençà no s'ha pogut fer, ha estat frustrat. Quan deia, per exemple, los falangistes somos los tradicionalistas del siglo XX. Los requetés del siglo XX somos los falangistas. Con Ramiro Ledesma li diu al requetés, hicisteis lo que teníais que hacer, pero en el siglo XX los fascistas ya estamos recogiendo vuestra bandera. No es que los carlistas digan, aquí no hace falta el fascismo porque ya estamos los carlistas, que es el que diuen. No, es que aquí son necesarios los fascistas porque tenéis algunas deficiencias de modernidad
que os hacen incapaces de aprovechar, pero venimos de vosotros. Clar, home, la generació del 98, que és un element fonamental en la Constitució, en les inquietuds nacionals de José Antonio Primo de Rivera, no, o en Ramiro Ledesma, no és un element menor. Per tant, venen del regeneracionisme, també. Però, en tot cas, a mi el que m'interessa, quan, sobretot quan es fa... Jo també faig molt èmfasi en la visió contrarrevolucionària, perquè com que sempre s'ha fet èmfasi amb la frustració de la revolució feixista a Espanya, cal fer l'èmfasi amb el caràcter contrarrevolucionari i dir que de fet el que ens trobem és un espai contrarrevolucionari on l'hegemonia la tindran els falangistes, no només en termes d'ocupació física, sinó en termes de la seva capacitat doctrinal, de barrejar, per exemple, quin és el paper del catolicisme en una societat com la del segle XX, no? Quin és el paper? Es pot construir una revolució feixista o un estat feixista sense incorporar el catolicisme a Espanya? Es pot arrossegar les masses que Alemanya es fan nacionalsocialistes o que Itàlia es fan feixistes sense comptar amb l'element catòlic? I per tant, i a més, aquest element catòlic és un element tradicional o és un element d'un catolicisme social com el del populisme? No, ell sempre, el Sánchez Mazas diu, el populisme catòlic d'Itàlia és un exemple de lo que no hay que hacer. Nosaltres portem una visió més integral de l'home catòlic, de l'home i de la proposta catòlica. Per tant, jo el que hi ha una cosa que abans discutíem i que, per tant, fora de plató, com dirien, el que discutíem fora de plató, que és quan tu plantejaves, per mi de la teva tesi, el problema és que hi ha gent que no és feixista. Allò de dir, quan observem el projecte feixista, hi ha alguna gent que no els podries qualificar de feixistes, no? No són. L'Eugenio Vegas Latapie no és exactament feixista, el P. Martín no és exactament feixista, però diu, a mi el que m'interessa és que el règim ho és, que el moviment en el seu conjunt ho és, i que dins, i aquest feixisme per ells es converteix en la proposta més adequada al que han de fer en aquell moment. I fins i tot el que després diran que no han estat mai feixistes, només a través de l'establiment d'un partit feixista podien fer dissidència. És a dir, només amb l'establiment d'una dictadura com, que jo crec que té, que és feixista i que després patirà un procés de desfeixistització, es pot muntar fins i tot l'adhesió de sectors d'Acció Espanyola. Jo crec que aquí hem d'entrar en ritmes de feixistització i en variables nacionals, que és molt important, no? I veure després... Estem d'acord amb que la Guerra Civil és un procés, és un escenari d'obligada unitat, és un escenari de lluita per l'hegemonia, és un escenari d'incorporació a un sol projecte. Quin era el més eficaç? Per què s'agafa precisament el programa de Falange i no un altre? I els falangistes, els que es fan falangistes al 38 han estat sempre falangistes? O passen el falangisme perquè el veuen el més útil en aquell moment? No? Tu que has estudiat la Falange, no? Doncs de quina manera funciona això? I no igual a Catalunya que segurament que Valladolid o que Andalusia. Per què es posen precisament la camisa blava i no la boina del requeté? Què té de fascinant per un sector que no ha estat feixista fins al 36? Gent que no havia entrat a la Falange el gener del 36, per què entra precisament a la Falange a l'octubre o al novembre, abans de la unificació, ja entren precisament, per què Florentino Pérez Envit es fa falangista i no es fa carlí? No? Per què la Falange ofereix aquesta fascinació, aquesta visió del feixisme com el gran... Per mi hi ha una cosa molt important, el pas del partit feixista al moviment nacional. Quan, des del punt de vista polític, segurament no des del punt de vista doctrinat i ideològic, no? Però des del punt de vista polític, el pas d'un partit a la construcció d'un gran moviment d'oposició nacional. No és en bona mesura la construcció d'un gran moviment nacional socialista, el pas del partit al moviment nacional. No és el cas d'Itàlia i la creació del partit de masses, el pas d'un partit a un gran moviment nacional. La construcció a Espanya d'una cosa que es diu Movimiento Nacional, però que el seu nom real és Falange Española Tradicionalista de los Jóvenes, no és el pas del partit feixista a un moviment nacional que potser és la forma més acabada de feixisme i no una forma degenerada de feixisme. Això seria la discussió. Si pensem que quan el feixisme es constitueix en règim, és una forma degenerada del feixisme moviment, aquella distinció que a mi no em serveix. Perquè jo crec que en la fase de moviment ja hi ha els elements de heterogeneïtat, no només en la fase de construcció de l'Estat. Que no quedem en un debat de dos. Ah.
Si n'hi ha preguntes, ho deixem aquí i espere, de seguida... Ah, i ara tenim pausa cafè, no me'n recordo. Sí, no? Fem una pausa ara? No. Segons edictes, eh? Fem pausa cafè. Som, després som de cada dosi d'història, una pausa cafè. No? És després. Doncs ara seguim amb la conferència de l'Olga Glondis.